Dada curiosa de teatre. El 100% de les senyores que van al teatre són dones. Mira, aquí! Premis Max. Totes les nominades al Premi d'Actriu Revelació són dones. Ja era hora! A la dona se l'estigmatitza i no se la deixa ser creativa. Només pot ser dona per fer aquelles comedietes de batalles de sexes que ja estan tan subadetes. Feu-me més teatre de risc, musicals de qualitat. Tu veus normal, això? Tot d'homes. Aquí, director home, mira. Quantes directores de teatres coneixes, Concepció? Doncs... Si la Damaris Gelabert no és directora de teatre, ni una. No tenim n'hi ha. tampoc dones darrere la No. que facin les fotografies d'escena. Mira, circ, el mateix. Per favor, tots són homes aquí a la fotografia. Aquí no. Tu les veus, les dones? No, on són? No n'hi ha. A la pàgina 30 estan les dones. Tu les veus? A la pàgina 30. No n'hi ha. Dona, home, Però si tots som dones! Clara, Lluïsa home. Cotiller! Clara Segura! Home. On són les dones? Home! No n'hi ha. Ei, mira, ja són aquí. Les dones? No, el grup de dones. A tu no et sua el bigoti? Jo no en tinc, sóc una dona poc peluda.